Amb el Circ Bové està de festa. Ha complit 5 anys sota la carpa i per celebrar-lo l'han plantada durant el cap de setmana al pàrquing d'Espou Lledoner de Sineu. S'hi han organitzat tallers pels més petits i actuacions amb convidats especials com el clown català Torta i Poltrona. Per avui a l'hora baixa està prevista la convocatòria de la primera mostra competitiva de circ que lliurarà premis als millors espectacles de circ i de pallasso que s'hagin presentat. Hi haurà més teatre i actuacions musicals per a tota la família. El Circ Bové és l'únic d'aquestes característiques que hi ha a Mallorca. Ofereix números sense animals i música en directe. Va començar el 2005 amb una petita carpa que ha anat creixent amb els anys. Tots sabem que no hi ha molta tradició, que d'aquí no és difícil que surtin sis, però nosaltres volíem fer una mica un projecte que abarcés un poc més que això, no només fer un circ itinerant, sinó que fer un projecte que fos servís per impulsar la sort del circ. I d'aquí va néixer una mica a Circ Bové, com a projecte cultural, no com una companyia en si, no?